El sota monestir, des del punt de vista del pla director, pot créixer sempre i quan se salvaguardin una sèrie de valors que existeixen en el mateix. És a dir, sempre i quan se salvaguardin els recs existents, tant els recs principals com els secundaris i tota la trama de recs existents, com que se salvaguardi una part o bona part dels horts que es troben en la part del sota monestir.